Ei, què tal? Bon dia. Volia comentar el tema del referèndum i tot el que està ocasionant políticament, política i judicialment, tot el que està representant aquests últims moviments que s'estan fent i les inhabilitacions dels polítics catalans. Jo volia comentar que el senyor que no es va declarar independentista i que el van excloure de ser imputat per no ser independentista. En aquest cas, jo proposo al senyor Puigdemont i tot l'equip de Junts pel Sí que poden fer una cosa ben senzilla. És a dir, si tu pots fer convocar un referèndum o una consulta, si dius que no ets independentista, és molt senzill. Que diguin que, de cop i volta ens hem llevat i ja no som independentistes. Ara som federalistes o som qualsevol cosa. En aquest cas no quedarien inhabilitats i es podria fer un referèndum, es podria fer una consulta. És ben senzill, simplement has de dir que ja no ets independentista. Es fa la consulta, si es guanya es tira pel dret, si es perd ja veurem què passa, però és una manera ben senzilla de solucionar aquest tema. Ens veiem al proper vídeo. Miquel Calçada, TV3, Sant Joan Despí.